N'hi ha una sèrie de persones que ja estaven treballant d'una manera molt activa en tot aquest tema, està tot preparat, i una d'elles va ser una sèrie de reunions que es van fer a Brussel·les dijous i divendres de la setmana passada. Un dels comissaris europeus, la pregunta que va fer va ser, la pregunta o la constatació que va fer va ser: això vol dir que d'aquí 2 anys tindrem les negociacions sobre l'ampliació interior de la Unió Europea amb un nou estat membre. Per a que això sigui així, cal creativitat, cal debat i cal execució disciplinada. Perquè si això passa a ser una costellada, un votar en una urna de cartró enmig de la plaça i coses d'aquesta mena, llavors aquesta ocasió quedarà morta i quedarà morta per molts anys. Perquè això només és un cartutx que es pot disparar una vegada. Si la primera vegada no funciona, no es pot tornar a disparar com a mínim en uns quants anys. Per tant, depèn de vosaltres. És la vostra responsabilitat. Quan dic és la vostra no vull dir que no sigui dels que estem ara en aquesta taula, però és la responsabilitat de tots i cadascun dels que esteu en aquesta sala i dels que no hi són ara en aquesta sala. Depèn de vosaltres que efectivament per segona vegada després d'Arenys de Munt i ja després de la ressò en premsa, de comunicació, en televisions, en ràdios internacionals que ha tingut Arenys de Munt, això creixi de manera que el tema central de l'agenda de la presidència espanyola de la Unió Europea a partir del dia 1 de gener de l'any que ve sigui la independència de Catalunya. I això només en aquest moment, desgraciadament, només Vic, només Osona està en condicions de fer-ho. Perquè ningú fora de Vic i d'Osona està en condicions de fer-ho. Perquè les actuacions per part de l'Estat han funcionat i han fet esclatar i han generat una dinàmica d'enfrontaments, de divisió, de tota una sèrie de coses que algunes han sortit, altres sortiran els propers dies. Per tant, feu-vos el cou fort. L'estat espanyol no farà tot el que estigui en el seu abast, més enllà del que va fer Arenys de Munt, per perdre el segon pols. Al davant d'això, heu de ser, com allò que deia l'Evangeli, càndids com coloms i astuts com serps. Només d'aquesta manera ho guanyarem. I només d'aquesta manera Vic i Osona seran la fita de la independència de Catalunya com a tema central de l'agenda de l'any 2010 a Europa i a Espanya. Evidentment a Catalunya. Moltes gràcies. No estaran en condicions de poder-ho fer, perquè no hi haurà una instància a Barcelona que ho pugui fer, insisteixo, d'aquí a finals de l'any. Efectes de fer-ho de manera que no acabi sent allò que diuen una costellada. Mireu que significatiu el vot avui en l'Ajuntament. Els únics que han votat en contra és el Partit Espanyol a Catalunya, els socialistes. Plataforma per Catalunya s'ha abstingut. Per tant, està al vostre abast. I està al vostre abast si sou conscients de la duresa que ve. I que davant d'aquesta duresa, la democràcia, la gent, el vot, el poble, sempre guanya. Va guanyar a Arenys de Munt. I guanyarà a Vic i guanyarà a Osona en funció de que sigueu capaços de no fer cas de les intoxicacions, de les amenaces, dels ridículs, de les desacreditacions, de tot el que vindrà a partir del moment en què efectivament es posi en marxa el procés a Vic i a Osona. Perquè això són les primeres passes. En el moment en el qual es percebi que efectivament va de debò, llavors és quan vindrà la contraofensiva per part de l'Estat i per part dels seus agents. Però els podeu guanyar, els hem guanyat a Arenys. Sereu menys que Arenys de Munt. I no ja de la gent que estigui a favor, sinó de la gent que estigui en contra.
el que he trobat a faltar en la pregunta és que el que importa és mobilitzar els que estan en contra, els que sí que diuen tenim dret a votar i a decidir sobre què volem que sigui Catalunya, i jo vull que Catalunya no sigui un estat independent, perquè això és el que serà una participació alta. I per tant, aquí hi ha una actuació especial a fer amb els sectors contraris, a la victòria. I per tant, no tingueu cap mena de recança en dir, en fer tot allò que sigui necessari per la victòria. Al sortir d'aquesta sala, l'única cosa que heu de tenir al cap és victòria. I en funció de la victòria, tot. I perquè vagi en contra de la victòria, res.